No sempre s'han fet exposicions d'art i patrimoni. De fet, aquest és el catàleg de la primera exposició d'art del Penedès, que es va celebrar a Vilafranca l'any 1926. Va ser tot un èxit perquè, encara que pugui semblar estrany, fins ben entrat al segle XX, no s'havia reunit en un mateix espai el patrimoni que els veïns de Vilafranca havien anat guardant a casa seva durant generacions. Una fita tan significativa no hagués estat possible sense els senyors que apareixen en aquesta caricatura que teniu just al davant, els membres del Niu d'Art. Fundat el 1915, el Niu d'Art va aplegar la intel·lectualitat vilafranquina de l'època, com Ricard Fortuny, mossèn Manuel Trens i altres militants d'entitats culturals i socials de la vila. Tot i tenir una vida relativament efímera, truncada per la dictadura de Primo de Rivera, aquest col·lectiu extremadament inquiet no va parar d'organitzar esdeveniments artístics i culturals de tota mena. En certa manera, aquest bull incessant va alimentar la reivindicació de l'art i el patrimoni penedesenc i es va acabar convertint en la llavor d'aquest museu on ara sou. Des dels seus orígens, als anys 20 del segle XX, aquest museu sempre va tenir l'esperit de ser una cosa viva i no precisamente el mausoleo del arte, com va deixar escrit Manuel Benach, president del patronat del museu. Aquest neguit s'evidencia en totes les peces que els veïns i veïnes del Penedès han anat cedint al museu al llarg del temps, però també en l'esforç col·lectiu que va representar la recuperació d'un antic palau per a tal fi. De fet, en l'escrit esmentat, Benach també recollia una idea premonitòria que ja havia formulat mossèn Manuel Trens: calia un museu del vi. De realizarse este proyecto, se habría llegado a crear algo importante y decisivo para el Museo de Vilafranca. Le daría un gran mentiz de originalidad y al mismo tiempo una importancia científica para los estudios histórico-vinícolas. Fascinant, no us sembla? Som aquí.